diverses preguntes. Entre elles hi ha el tema de les obres del Vallmanetes, que se'ns va dir al ple de desembre que hi havia un problema amb una obertura i que això havia fet modificar el projecte i que estàvem esperant el vistiplau del departament, saber com estem, si ja tenim alguna informació nova. Llavors, pel que fa al Roc Restaurant, ja sé que som repetitives, però l'últim ple se'ns va dir que se'ns passaria informació i no se'ns ha passat res. Simplement el que els veïns ens demanen és si aquesta temporada estarà obert o no aquest restaurant. Després teníem una altra pregunta sobre la UEC, que per saber si ja s'havia fet el trasllat, perquè es va dir que es faria a finals de gener, saber si ja s'ha fet o com estem. També preguntar com està la situació del POU nou que es havia de fer, si el ritme, ens va dir el ple anterior que el ritme no era l'adequat, que anàvem una mica justos, veure com està, a veure si tenim novetats. I per últim portàvem un tema en referència al càmping Lacus. Ens agradaria saber com està el tema, perquè si volem tirar endavant el projecte de l'Estany de Poma, entenc que s'ha de començar a actuar en certes coses. Per exemple, hi havia unes obres que s'estaven realitzant i es van parar, no tenim més informació, no sabem si ha seguit o no. Llavors, tenim constància que al mes d'octubre hi havia 50 persones empadronades i saber quina previsió hi ha de reallotjar aquesta gent, on aniran a parar, perquè entenc que si hem de començar obres, tot això s'ha de començar a moure. Saber la previsió aquesta, quan es comencen les obres, i saber si aquest estiu encara tindrà llicència aquest càmping o no, perquè els veïns ens ho demanaven, tot i discrepar una mica amb el tema de fresses dels autocars, sí que és veritat que s'ha arreglat una part, però sí que ens explicaven els veïns que quan surten de matinada i tornen amb autobusos, que també és bastant insuportable. Llavors, veure una mica com està i saber això de la llicència, sisplau. Gràcies.